en quant al tema dels rellotges horaris en les zones 15 minuts a l'hospital, que varen fer en el seu moment una campanya d'entrega de rellotges. Insistim en que tothom reculli en els punts en el que tenim aquests rellotges a disposició, que són aquí a l'Ajuntament, a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, també a la Policia Municipal, en el Consorci d'Acció Social, al mateix hospital i a l'Institut de Promoció de la Ciutat, a l'IMPO, que recull els rellotges perquè, diguem que ja donarem per acabada aquesta campanya d'informació, d'entrega de rellotges i que tothom s'hi vagi acostumant a partir del 19 d'octubre, i a partir del 19 d'octubre, quan hi hagi vehicles que estan aparcant més del temps previst o que es permet o que no portin el rellotge o que sigui, pensarem ja a denunciar. Per tant, és important que d'aquí al 19 d'octubre tothom tingui el seu rellotge i tothom tingui en compte que a partir d'aquest dia 19, si no el té, no el posa o està fora d'horari, en el moment en què hi passi la policia, procedirà a la denúncia d'aquest vehicle.